Tenim aquí al darrere la platja de Sant Feliu de Guíxols, l'abadia en forma de porculla, que va fer aquesta forma, que fou un port dels principals de tota la costa catalana. Aquí mateix a darrere meu es poden veure les restes del port medieval, perquè estem en el turó dels Guíxols, un lloc amb molta història que separa la platja del port modern, un lloc amb el port medieval però ja habitat des d'època dels ibers, on s'hi bastí un fortí, un llatzeret, els mariners en quarantena, un niu de metralladores més endavant, durant la Guerra Civil, avui visitable, i encara té més aquest turó perquè s'hi construí i s'instal·là una estació local de salvament de nàufrags, amb l'edifici, amb el bot de salvament i el carro que se'n varen adquirir, tota una mena d'estris, tot un conjunt que el fa excepcional a tota la Mediterrània. En la restauració de totes aquestes peces, en especial el bot i el carro, una persona crucial en fou en Néstor, i és en Néstor Sanchís. És ell que ens parlarà una mica de com es va encarar tota aquesta restauració i ens parlarà d'aquestes peces tan excepcionals. En Néstor no va ser només conservador-restaurador del Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols, sinó que és una persona, sempre ho ha sigut molt activa, arqueòleg, dibuixant, pintor i un gran artesà amb un gran mestratge en treballs de suro i en vaixells dins ampolles. Amb en Néstor, doncs, anirem cap a dins de la caseta de salvament. Bé, ens trobem dins la caseta de salvament de nàufrags, que és una caseta molt característica ja per la part del paisatge de Sant Feliu, i dins la caseta hi està inquibit el bot de salvament de nàufrags amb el seu carro. Aquest bot és un invent francès i anglès a la vegada, i van posar en pràctica aquest tipus de bots, que en anglès es diuen beach and peak, i el bot fa 10 metres 10 de llargada, i aquests tipus de bots tots eren iguals. Llavors tenen unes característiques que eren insubmergibles, eren autoadreçables, posaven en situació de navegació, i desguassaven tot l'aire que havien carregat a dins automàticament amb unes vàlvules que a sota hi ha 4 vàlvules a sota del bot. Si no eren submergibles era perquè a proa i a popa hi ha com 2 bombolles de càmeres d'aire que li donen una silueta una mica estranya, i a sota la quilla hi ha una barra de ferro de dalt a baix que pesa molt. Per tant, per un costat, si tombava amb un cop de mar aquesta embarcació, el pes del ferro el feia posar bé, ajudat per les bombolles que hi havia sobre la coberta. Hi ha altres característiques amb tots els instruments que hi anaven a sobre. Hi ha coses prou curioses, com per exemple aquest artilugi, que vàrem haver d'endevinar com anava. Finalment endevinem i trobem constància de que amb aquests caps, o sigui, ja no són cordes, en termes mariners se'n diuen caps, anava amarrat en el seient on hi havia el que anava remant, i amb els cops de marc, perquè sempre sortien amb el temps per anar a salvar gent. Llavors, amb els cops de marc els feia aixecar. Llavors, amb aquest artilugi, donaven voltes en el banc, la bancada, i se'l posaven entre cames, aquí. Per tant, quan hi havia un cop de mar, ajuntaven les cames i aguantaven. Si hi havia risc
del que sigui, només havien de fer que aixecar les cames i quedaven lliures. Aquí també tenim el que són els escàlons. Aquí en castellà se'n diuen chumaceres o luchaderos. Llavors, en la navegació nostra, això no es va utilitzar mai, que és per navegació nòrdica. D'aquí el model que és nòrdic. En canvi, sí, els escàlons, i vàrem trobar les restes dels estrops, que són de corda, que és la manera de remar per aquí a la Mediterrània, entre altres llocs. Una altra cosa molt curiosa també, dins del món de la restauració, és que a tot aquest carn i les rodes hi vaig injectar a pressió 25 litros per matar escorcs. 25 litros. Els vaig poder injectar amb un artilugi que vaig inventar a pressió. I jo veia, si jo injectava aquí, veia com el líquid corria, que estava, diguéssim, empapant la superfície i me sortia a 2 metres. Aquí també vam tenir un problema amb l'eix, que estava trencat. I ja havíem acordat que s'havia de canviar tot l'eix, un de nou. Llavors ens vam posar en contacte amb en Gai, mestre d'aixa, que havia aquí a Sant Feliu amb en Gai, i vàrem acordar que ell iria a Bosch, amb els seus contactes que tenia, a triar uns arbres amb les curves suficients per poder fer l'eix. Em demanava 2 troncs per poder-los enterrar a la platja durant tot un any, perquè deia, així ho assegurarien, o sigui, s'acurava la fusta durant tot un any, o si s'escardava un, almenys hi havia l'altre. Això no es va portar a terme perquè, malauradament, des de l'Ajuntament no van aportar aquests diners en un moment adequat, i això no es va fer. Però això va ser un factor favorable, perquè el Bot de Salament va estar restaurant a Barcelona durant un temps determinat, i quan es va agotar les partides i es veu, sembla ser que necessitaven l'espai en les seves naus, es va acordar retornar al bot i que nosaltres continuaríem fent la restauració amb les, diguéssim, orientacions que es donaven als tècnics del marítim. I l'eix que estava trencat es havia trencat per ell mateix, amb el temps, de tal forma que es va anar desenganxant, fent molts de registres la fusta mateixa. Van pensar, carai, i per què no l'afegim? El vàrem afegir amb unes varilles a dins, metàl·liques, perquè ell sol s'aguantava, un registre s'aguantava sol, i allò ens va animar. I la part de la serra, del pas de la serra que vam serrar allà, allò, em poses i va fer el gruix necessari, també el vam ajuntar, i d'aquí tenim l'eix original, que de l'altra manera no hauria sigut. I per sota el vàrem haver de reforçar, l'eix que fa curva, el vàrem haver de reforçar per assegurar-nos amb tota una planxa de ferro de quasi bé, es pot dir 1 centímetre de gruix, que passa per tot el sota de l'eix, que de fet no es veu.